Hola, molt bon dia. Iniciem l'oratge amb imatges de vent, imatges que ens arriben des de la zona interior, en particular de Cases de Molla. El vent ha sigut el protagonista en les últimes hores, amb ratxes que han superat puntualment els 80 i els 90 km per hora, i en algunes zones més elevades, fins i tot, com per exemple la zona del cim del Menejador, cap a la Font Roja, han arribat a superar els 100 km per hora puntualment. A la resta, en zones litorals, ha estat bufant també entre 60 i 70, amb una situació marítima rebolicada, la que hem tingut en les últimes hores, tot i que la tendència és a amainar. De fet, veiem aquestes imatges també de la ciutat de València, amb un cel ben cobert. Hores d'ara ja eixint del sol en alguns punts, era quan estava passant el front al matí, i el que estem notant ara és que està arribant l'aire més fred. La causa de tot este vent i d'esta nuvolositat la té ixe front que està espentat per la borrasca. La borrasca està situada cap al nord de la península Ibèrica, i així veiem algunes de les ratxes màximes més destacables en les últimes 24 hores. Com hem comentat, ixos 100 km per hora de ratxa màxima del Menejador, al cim, Bunyol, Xelva, Utiel han superat el 70, Llíria també el 70, i a l'aeroport de València han arribat una ratxa màxima vora els 68 km per hora. La causa de la situació meteorològica, tornem a insistir, és aquesta borrasca que està situada hores d'ara al centre. Al matí ja estava cap a la zona nord de França i porta associat tota aquesta línia molt llarga, que és el front nuvolós que està acabant de passar, i de fet en aquests moments ja la tenim pràcticament situat al Mediterrani i s'estan obrint clars. Darrere d'ell ve l'aire més fred, i de fet aquesta borrasca és la primera de la sèrie de borrasques que enguany Portugal, Meteofrance i també AEMET han decidit posar nom a les borrasques que siguin més significatives. Aquesta en particular, que es diu Anna, ha sigut notable perquè s'ha format molt ràpidament, i quan es forma molt ràpidament diem que és, diguem que tenim la gènesi d'un cicló, una ciclogènesi molt ràpida, explosiva. No és que explote res, simplement és que es forma molt ràpidament i és molt profunda. La primera ha sigut Anna. A partir d'ara, la pròxima que es forme i que siga destacable serà anomenada com a Bruno. Després tenim Carmen, David, així veiem la llista de les borrasques notables que tindrem este hivern 2017-2018. De moment, és començat, com en tornem a insistir, a Mana, però hores d'ara ja està circulant cap al nord de França, i on ha descarregat pluja molt important, quantitats molt destacables. Aquí veiem les quantitats de pluja acumulades les últimes 24 hores fins a les 8 del matí. En este cas, amb circulació de ponent i del sud-oest, on més ha plogut, a l'oest de la península Ibèrica, a Galícia, on han superat els 150 litres per metre quadrat, i també a la cara sud del Pirineu, amb aquesta entrada de vent de sud-oest. Així veiem vostès que al Mediterrani poca aigua, a la zona interior és on hem arribat a valors que han fregat els 10 litres per metre quadrat. Esta vesprada donarem dades definitives, però de moment les quantitats que teníem fins al migdia, valors que arribaven als 6-7 litres per metre quadrat a la zona de Requena, d'Utiel, Cases de Molla 10 litres, Caudete també arribaven ja als 6 litres, Ademuz, a zona del Toro 5 litres, Puebla de Sant Miguel 3 litres per metre quadrat, valors inferiors a la resta. De fet, a Orihuela també havien arribat als 3 litres per metre quadrat, i en molts punts ha sigut inapreciable o no ha plogut, o quantitats inferior al litre per metre quadrat. Per tant, este front de ponent, poca pluja podem esperar, i no es veu una situació de pluges favorable cap al nostre territori, podem dir els pròxims dies o al llarg de la setmana, perquè el pròxim front que tenim previst arribarà divendres, però tornarà a arribar des de ponent, també de ponent, que tornarà a bufar moderat entre dijous i divendres. Ara de seguida en parlarem. En les últimes hores observen, en este cas, la radiografia dels núvols que mostra el radar, que és la precipitació com avançava, i on ha plogut més també cap a la zona d'Andalusia, cap a Galícia, cap a la zona del Pirineu, i en les últimes hores estava acabant de passar ja la part més activa, que ha deixat les pluges cap a la meitat sud. De fet, si veuen el radar, veuran que ja està la precipitació cap a la zona marítima i cap a les Balears. I també destacable, en este cas, l'onatge que hem tingut cap al litoral d'Alacant, amb ones que en algun puntualment han superat els 4 metres d'altura. I veiem aquestes imatges de Benidorm. La previsió per a les pròximes hores també és amainarà. De fet, tots els avisos que hi havia actius són actius fins a migdia, i al llarg de la vesprada ja quedem en un avís groc, perquè avís verd, volem dir, pel que fa a la situació meteorològica. Dilluns, onatge destacable amb ones de més de 4 metres davant del litoral d'Alacant, és on més onatge hi havia. A la zona del Golf de València, situació més tranquil·la, amb aquesta circulació del sud-oest, i observem que demà tendència a quedar la mar més moguda cap a les Balears, però nosaltres baixarà tota aquesta, diguem-ne, moviment que hem tingut pel que fa a la situació marítima, i de fet es mantindrà més tranquil·la també després demà. Veiem ara també algunes imatges i fotografies de cel cobert que hem tingut i de gotes, precipitacions dèbils que han arribat en alguns punts, com ara la zona interior de la Vall d'Albaida. També a Morella ha arribat a ploure, però 4 gotes, coses poc destacables, inferior al litre per metre quadrat. A Gandia, temperatures altes les que hem tingut esta nit, amb el cobertor de núvols, el vent del sud-oest i la massa d'aire càlida que està davant del front. De fet, hores d'ara
ara està passant el front i en molts punts la notícia ha sigut la baixada de temperatures. Observen a Montserrat en el moment en què canviava l'aspecte del cel que acabava de passar el front i en aquest moment és quan arribava la massa d'aire més freda i, de fet, la temperatura en alguns observatoris ha baixat. Així veiem la imatge de satèl·lit, com teníem tota la nit el front molt actiu. La borrasca, com s'ha format molt ràpidament, i això és la característica més destacable, molt profunda, i com el centre, molt ben format, es desplaçava ja cap al nord de França. Nosaltres, acabant de passar aquesta banda nuvolosa, encara quedaran cúmuls al llarg de la vesprada en zones d'interior, però diem-ne que la part més activa pràcticament ha passat. I el que hem dit, el més notable ha sigut aquest canvi de temperatura també que estem registrant en molts punts i, de fet, la mínima s'ha registrat quasi al migdia. Així veiem el front i com la massa d'aire més freda és la que, hores d'ara, ens està arribant a nosaltres. I, de fet, hem vist el termòmetre en particular d'alguns observatoris. Este és el termòmetre de la ciutat de València, l'observatori d'Alto Cúmulo. Aquí veiem de nit temperatura al voltant dels 16-17 graus i observen que a les 9 del matí la temperatura ha baixat i al migdia la temperatura era de 12 graus, més baixa. La mínima s'ha registrat avui a la ciutat de València al migdia. Quan passava el front, l'aire més fred estava entrant i és quan ha provocat aquesta baixada de temperatures. Esta pròxima nit serà ben més freda que la que hem tingut la passada nit. I, de fet, si veiem la temperatura de l'aire a 1.500 metres d'altura, s'observa molt bé la llengua d'aire fred que ve al darrere del front, que ens abraça, però el també és notable que se'n va molt ràpidament. De fet, ens arribarà esta nit i demà, i ja dimecres torna a dominar circulació de ponent i dimecres de vesprada i dijous tendiran a pujar de nou les temperatures. Per tant, podem dir que tindrem fred, però pràcticament durarà esta nit i demà principalment. Pel que fa a pluja, demà tot a les Balears i cap al Cantàbric, i després demà tampoc esperem pluja. El nou front tornarà a deixar precipitacions a la zona nord i a l'oest peninsular. De fet, amb aquesta situació, si veiem la temperatura, el més notable és que demà baixen les temperatures màximes i mínimes, tendiran ja a pujar a partir de dijous i de divendres, i amb el vent de ponent tornarem a tindre valors dijous i divendres màximes que poden arribar de nou als 10-20 graus cap al litoral. I el vent, que avui ha estat bufant, i està bufant encara amb alguna ratxa moderada, dimarts, dimecres, amaina, i tornarà a augmentar d'intensitat dijous i divendres. Vent de ponent, per tant, amb vent de ponent que tornarem dijous i divendres, poca aigua i temperatures que de nou pujaran. Ho veiem més mapes de símbols. Vesprada, en el que s'obriran clars. De fet, en alguns punts ja tenim sol, alguna gota encara cap al sud, i de vesprada algun cúmul pot deixar alguna precipitació dispersa en les zones de muntanya. El vent de ponent i del sud-oest amainarà i més fred. Temperatures més baixes esta nit i demà. Demà de matí, núvols abundants en alguns punts del litoral, temperatures més baixes, el vent de mestral bufarà cap al nord de Castelló i de vesprada sol i fred. Demà serà un dia en el que notarem clarament l'arribada d'aquest aire més fred. Següents dies, poques novetats meteorològiques i el que tenim és vent de ponent. De fet, dimecres, dia de sol, de matí fred, serà el matí més fred de la setmana, però al migdia pujaran les temperatures. Dijous, núvols alts i divendres arriba el nou front des de ponent, cel cobert amb algunes gotes en zones d'interior i, de nou, vent de ponent moderat amb ratxes fortes. Demà en parlarem perquè sí que serà notícia la pluja, però no d'aigua, la pluja d'estrelles que hi haurà la nit de dimecres a dijous. Serà el dia del màxim, ja en podem veure, però, de fet, tenim la pluja de les gemínides. Demà en parlarem perquè tenim unes molt bones condicions per a poder intentar, com a mínim, observar aquesta pluja d'estrelles. Tornem a insistir, el màxim, la nit de dimecres a dijous. D'aigua, poca, i de moment no es veu situació favorable en els pròxims dies i, podríem dir, al llarg d'esta setmana. Acabem amb imatges i fotografies. Recorden que es poden enviar imatges, fotografies com aquestes, de la lluna minvant que tenim des de Morella. Joana Mela ens mostrava el correu electrònic, recorden, orache@la8.tv. Moltíssimes gràcies per les seues imatges o vídeos. De fet, encara ens estan arribant vídeos o fotografies de la eixida del sol ahir espectacular que hi hagué, esta imatge de muntant, o també des de Morella, Joana Mela ahir va captar esta eixida del sol rogenca, es va encendre el cel a primeres hores amb estos altocúmuls que es van formar il·luminats pel sol. I també, per exemple, un timelapse, una seqüència de fotografies que mostra perfectament el moviment dels núvols i que ahir va captar des de Xiva Juanjo Cano. Són imatges molt didàctiques i que mostren molt bé el moviment de la nuvolositat al llarg de la jornada. Moltíssimes gràcies per compartir-les amb nosaltres. Recorden el correu orache@la8.tv. Gràcies i que passen una molt bona vesprada.